Concentre las personas sensibles, concienciadas, cada vegada que n'hi ha algo per què lluitar, estem hacia la porta de l'Ajuntament d'Alaquàs, a la porta de la nostra casa. Avui el motiu ja sabeu quin és. Estem dient no al tancament de Ràdio Televisió Valenciana. I, a més, estem dient que no en tota la força del món, perquè afecta a treballadors de la comunitat valenciana, afecta a persones treballadores del nostre poble, i això ho recolzarem sempre també, i afecta a tot el poble, a tot el nostre poble i a tots els pobles de la comunitat valenciana. I afecta perquè, segons l'eslògan que s'està treballant, jo crec que és molt adient, és que si el nostre poble, si es tanca la televisió, el nostre poble ni es veu ni té veu. Així és que estem en contra del tancament de televisió valenciana. La paraula la va tindre ara per la Ferrer, a la Cosera, i també en nom dels eixos treballadors de la televisió. Així és que d'ella és la paraula i de nosaltres el compromís i la presència. Gràcies, bon dia. En primer lloc, agrair-vos la presència en nom de la plataforma 1009, que és la plataforma dels treballadors i treballadores afectades per l'ERO. Vaig a donar lectura al manifest de WIN. Si tanquen RTVB, el meu poble ni es veu ni té veu. Renunciar a la radiotelevisió valenciana és atacar una de les nostres principals senyes d'identitat, com és la llengua. És arraconar el seu ús social. Una llengua que no es parla en els mitjans de comunicació és una llengua condemnada a una mort lenta. El tancament de RTVB també és un atac a la vertebració territorial, política i cultural dels valencians i a la seva autoestima. Com pot una nacionalitat històrica com la nostra renunciar a tindre una veu pròpia als mitjans de comunicació? Tancar la televisió valenciana és fer invisibles la nostra actualitat, la nostra realitat, les nostres festes, la nostra figura i les nostres aportacions al projecte col·lectiu del que formem part. Alaquàs no vol ser un poble sense presència en la televisió ni sense veu en la ràdio, perquè tenim coses a dir i coses que compartir i ensenyar. La radiotelevisió valenciana que hem tingut fins ara no sempre ha complert l'objectiu per la qual va ser creada. No reclamem tornar al passat. Volem fer el futur. Volem que siga l'espill on es puguen reconèixer les valencianes i els valencians i en el poble valencià puga veure i escoltar Alaquàs. I per això hem eixit al carrer. Perquè si tanquen RTVB, el meu poble ni es veu ni té veu. Gràcies. Però podem estar ahí i anem comentant i ens poden informar i disfrutar 5 minuts més. Moltíssimes gràcies per la vostra presència. No és tanca, Canal 9! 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 No es tan grave.